també torna a obrir-se al trànsit. Moltes gràcies, Miquel. Estarem molt pendents i abans d'acabar els contem que ja estan esgotades les 15.000 entrades individuals per a participar en la tomatina de Bunyol. Japonesos i australians han comprat més de la meitat d'aquestes entrades. Més de 2 setmanes abans de la celebració, el pròxim 28 d'agost, tan sols queden a la venda els passes que inclouen trasllats des de diverses localitats de la geografia espanyola. Acabem així, poden seguir informats en 924 i en els butlletins horaris de Ràdio 9. Nosaltres ens tornem a veure demà. Bona nit. Quan ja creus que tens el control, que caus com un avió, d'eixos de paper, pega un crit. Pasen buena noche. Esta nit